Anem a continuar avui en la jornada. La jornada d'ahir és que tindria que ser molt interessant. Esperem que avui una miqueta més llarg la prosiga. Dir-vos, per favor, a nivell d'organització, que qui tinga previst quedar-se a dinar en recepció, que diga sí, és així i quin plat va triar, perquè vos han donat menú per a triar entre dos o tres plats, d'acord? Bé, vos dono pas ja a Rosa Dací, que ens va presentar al primer ponent d'este matí. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per vindre fins aquí del Congrés i sobretot per tindre aquest interès que tenim en l'estudi de tot el patrimoni al voltant de la Guerra Civil. Anem a presentar a Julio Samuel Bádenes, que ell és el ponent, comunicador, que avui es presenta la ponència Els precedents medievals en la defensa de València en la Guerra Civil a Camp de Túria. Julio, jo destacaria tres aspectes de Julio. Un primer, la seva formació, i és doctor en filosofia i cronista oficial del Puig de Santa Maria. Després, en 1988, va realitzar l'estudi històric sobre la Torre de Guaita del Puig de Santa Maria, de la qual va impulsar i materialitzar també la seva restauració. Des de llavors, com a filòsof, ha fet veure que la recuperació del patrimoni és fonamental. En les seues paraules, diu que la recuperació del patrimoni són la condició prèvia per a recuperar la nostra identitat en paraules seues, com deia, la recuperació del patrimoni és la condició prèvia per a recuperar la nostra identitat històrico-cultural i des d'aquesta crear una societat que actue amb coneixement de causa, amb llibertat i sentit, en triar sobretot el seu camí. Boniques paraules per a una persona que està immersa en totes les crisis del patrimoni. Deia abans que també el tema de la Torre de Boquilla, que també ha de participar en els estudis, sobretot en treball i altres pressupostos. També la seva trajectòria docent és professor del Col·legi de Santa Maria del Puig i també, com no, destacar la tercera part que són les seves publicacions. Tres aventuras de descubrimiento de la editorial Germania, és un dels seus llibres. També és autor del llibre La Pobla de Parnals, Naixement, Segregació i Consciència Històrica d'un poble. És coautor del llibre El Castell de la Pata i El Naixement del Puig de Santa Maria. També ha centrat els seus estudis de doctorat en la fonamentació d'una ètica aplicada a la recuperació del patrimoni històric. Col·laborador de la sèrie de televisió espanyola El Camí del Cid, coordinador també i assessor de continguts històrics en la sèrie de televisió valenciana L'herència monàstica i, a més, ha escrit articles d'investigació sobre patrimoni valencià en revistes medievals i món medieval. D'altra banda, ha participat ja en projectes europeus, com és el cas del projecte europeu per a la recuperació del patrimoni de la Guerra Civil, Paisajes de Guerra. Membre de l'equip que va realitzar el Pla Especial de Protecció del Castell del Puig de Santa Maria. En l'actualitat, precisament també, entre altres activitats, que no para, està fent, també és col·laborador en l'elaboració del Pla Director del Puig de Santa Maria. I també la recuperació del patrimoni que té el Puig de Santa Maria i la Pobla de Parnals. Coses també que evidentment tenen una base patrimonial important també, jo crec que poc visibilitzada. Així estem per a descobrir-los. Ha escrit articles sobre la Guerra Civil, al Levante, al Meridiano, al periódico de aquí, i és coautor del llibre La línia de defensa immediata en Rafael Buñol, junt a José Alexandre i Esteban Clemente, que després estindrem a Rosales. Així que, benvingut. Muchas gracias por estar así y endavant. Muchas gracias. Bueno, pues me puedo pasar. Bueno, pues es un honor estar así, estar así en este castell que ahí nos va a enseñar Ángel, pues es una cosa excepcional, perquè vaig descobrir que
no és el que vegem per fora, com veurem, el patrimoni està per dins de nosaltres, forma el nostre cos històric i n'hi ha que excavar per descobrir-lo. I, bueno, pues, este congrés és un dels moments per a fer-ho. Nosaltres, el nostre cos històric és com este arbre, l'arbre de Ramon Llull, les arrels, que són el nostre patrimoni històric, la història que està baix de nosaltres i que ens dona la vida històrica i cultural. I en aquestes arrels jo ficaria el patrimoni medieval i un poquet més a dalt, ja per el tronc, final del tronc, estaria el patrimoni de la Guerra Civil, que anem a explicar ara mateix. I ja el final de l'arbre som nosaltres, però nosaltres no som animals ni monos nouets, sinó que som persones culturals i tot el que fem ara mateix, els nostres costums agrícoles, la nostra manera de pensar, de ser, la nostra moral, les nostres festes, no les sabem inventar nosaltres. Quan nosaltres naixerem ja hi ha poblacions construïdes, fetes. Nosaltres no som nosaltres els inventors, sinó que darrere de nosaltres, no en el nostre cos físic, sinó en el nostre cos cultural, que és el que ens han injectat els nostres pares, totes les generacions que han vingut darrere de nosaltres han fet el que som en l'actualitat. I per a ser lliures tenim que ser conscients de tot això. Si no ho som, simplement estem seguint de manera inconscient o no lliure allò que la història fa de nosaltres. Ser conscient de la teua història, i la història només és possible ser conscient si n'hi ha un patrimoni històric que nosaltres conservem i estudiem, és tindre la possibilitat des de la reflexió ètico-històrica de fer uns pobles, un país, unes comarques més sensates i sobretot més democràtiques. La democràcia no la sosté els partits polítics, en absolut. Més bé moltes vegades la destrossen totalment. La democràcia és possible perquè el patrimoni nostre històric és musulmà, és cristià, és romà, és visigòtic i l'essència de la democràcia és la pluralitat. I nosaltres som plurals essencialment perquè la nostra història és multicultural i és plural. I això és el que fonamenta la democràcia i fa que tots siguem el que som en l'actualitat. Valencians, espanyols, europeus. I qualsevol partit polític o qualsevol governant en qualsevol ajuntament o país i tal, si no està per la llavor de recuperar el patrimoni històric, simplement no mereix governar eixe poble, eixa ciutat, etc. Perquè el que fa és llevar-nos la identitat, la possibilitat de ser més lliures reflexionant a partir del nostre patrimoni històric. Bueno, li diguem molt als musulmans i ahir me quedé bocabadat quan vaig veure que este castell se fonamenta no eixa torre perquè és la de Bofilla, però la torre que hi ha així és més o menys com eixa de Bofilla. I a partir d'ella ha nascut tot el castell. Este és el cor. Sin embargo, ahir buscant fotos per això te demani fer una foto, és increïble. Veus fotos del castell per fora, per dins tal, i del cor del castell, que és la torre musulmana, pràcticament no n'hi ha ni una. No n'hi ha ni una. Això que ho tingueu en compte. I bueno, dels musulmans, els pobles, este poble i tots els del camp de Túria tenen el seu origen musulmà. Quan ve Jaume I, així que fa? Jaume I, però no ho puc explicar, però
seria el més paregut a Franco. Jaume I és la repressió d'ací i els musulmans valencians dels nostres pobles s'entenen que han anat molts. És de la part del secà, de la serra, bé, com així, se queden, però estan governats per un senyor cristià, Quiriano i altres, però estan governats per un senyor cristià i altres simplement són expulsats. La nostra identitat és molt més complicada, més rica que la història que ens donen moltes vegades. Nosaltres som musulmans, romans, cristians, etc. I en Bofilla és un exemple que les nostres poblacions parteixen d'un patrimoni musulmà que Jaume I i els conqueridors se trobaren fer. El que fan és repoblar, les seques ja estan ahí, sense ells no hauria sigut possible l'horta, etc. I este és un quadre de la batalla del Puig, que m'encanta. Així vegeu el castell, vegeu estan preparant Bernat Guillem d'Entença, l'oncle de Jaume I, la batalla del Puig, i aquesta batalla va ser essencial perquè va possibilitar la conquesta de València i el seu regne, és l'entrat. I nosaltres, sense aquesta batalla, parlaríem àrab o parlaríem castellà si la conquesta del Cid s'haguera fet possible, només va ser possible uns 10 anys, però si parlem valencià, si tenim professors a la Verge, etc., és per això que vegeu ahir en la imatge. El castell del Puig va ser l'entrada a una nova cultura, que estigui en companyia de la musulmana durant 400 anys, fins a 1609, i a partir d'ahir, això és una lliçó de la reflexió històrico-ètica que tenim que fer de que això no torni a passar. Què passava a segur? Conviure dos civilitzacions, dos cultures que no varen saber conviure. És que estaven així ja i no eren en un principi musulmans, eren hispanoromans, eren els musulmans que el que van fer és convertir-se, islamitzar-se, però ells venien ja des de l'edat del bronze, estaven així, i se'ls tira a una gran majoria, el Jaume I, i rebel·lions després, i ja en 1609 és una vergonya el que passa, però bueno, és un fet de la història, igual que una vergonya la guerra civil, però són fets que ens hem de fer reflexionar, per això tenim de conservar el patrimoni històric. I això és patrimoni de la guerra civil, que és un exemple del que tenim que fer en la democràcia, de Benacever, que els grans especialistes Esteban i Alexandre estan defendent tant, i és un exemple del que tenim que conservar, perquè la nostra democràcia, ja dic, no es fa possible per espartificar, no. Es fa possible perquè conservem el patrimoni i perquè nosaltres som diversos i l'essència de la democràcia és la pluralitat. Mireu, això a mi és un moment essencial i no ho he vist en ningú puesto ficat, i jo us ho dic perquè ho he estudiat prou. En 1088, el rei de Saragossa, Al-Mustaïn, i Berenguer Ramon II, el conde de Barcelona, volen conquerir València. Se fan en el castell del Puig i, a més, Al-Mustaïn, que tenia Llíria per donació d'Al-Qadir, que li havia donat per algun favor que li havia fet, tenia Llíria. I per a conquerir València, fixeu-vos, estic parlant de quasi 1000 anys. El que fa Al-Mustaïn diu, això ve en les cròniques d'Alfonso X molt Sabio, que ho agarra de les cròniques musulmanes. Diu, per a conquerir València i que ningú pugui entrar a València ni a eixir de València, vaig a fer 2 bastides o fortificacions
una en el Puig, per a tancar la via Augusta, el camí del Portbelver, i una altra així, en Llíria, per a tancar el pas del camí de Llíria. O sigui, tanca aquests dos passos, camins o vies. Per què? Perquè són la base de defensar València. I ahí està la base de lo que serà després, el que anem a explicar ara, de les alqueries musulmanes, del cinturó d'alqueries musulmanes, del cinturó de castells en la guerra per el Cerimoniós i de la guerra de la línia Puig-Carasols en la guerra civil. La base està ahí. Aquests dos camins, la via Augusta, que pot vindre de la part de Saragossa o pot vindre de Catalunya, si estan protegits, València està protegida. I estem així en 1088. Mireu, València en el segle XI, fins a l'avinguda de Jordi I, està protegida per un cinturó. Tots aquests punts són alqueries musulmanes. Però una alqueria musulmana no és una casa de camp, com coneguem, no. Una alqueria musulmana és una població, on hi ha 20, 30, 40 o més, conforme siga aquesta alqueria, d'important i de gran. Per exemple, la torre esta que n'hi ha així és la torre de l'alqueria. Aquesta torre n'hi ha adossat és que un tracte una imatge i era per treure un albàcar, o sigui, un recinte murallat per a ficar els animals i la gent quan ve l'enemic, i un recinte també emmurallat perimetral per a defendre a les cases. Conforme l'opressor va accedint a un recinte o altre, l'últim és la torre musulmana. I totes aquestes alqueries, mireu, es comença el punt en el castell del Puig. Qui volia fer-se en València tenia que passar pel castell del Puig i després les alqueries tenien el seu sistema de defensa i de fortificació. Entonces, accedir a València era difícil, perquè ja va que passar per tota la línia de la via Augusta, on estan totes les alqueries, i les alqueries, si estaven guarnides per soldats, podien defendre's de l'opressor i podien defendre a València de l'opressor. València, si vegeu, es comença en el Puig, en el castell del Puig, i fa un triangle, de manera que a partir del castell del Puig, si les demés alqueries o poblacions musulmanes fortificades, en torre, en muralla, etc., defenen bé, l'atacant, per exemple, Jaume I, se'n té que anar cap a l'oest, és a dir, a la comarca del Camp de Túria, on Bétera, on Bocilla, Serra, etc., també van oposant-se, aquestes alqueries, castells, etc., a que l'atacant pugui entrar per la via del camí de Llíria. Així teniu les fortificacions, castells més importants que feien possible que per el camí de Llíria el camí de Llíria estiguera defensat igual que el mapa que he ficat abans estiguera defensat València. I això és una visualització d'una alqueria. Així vegeu el mur perimetral que protegeix les cases de la població. Així està l'Albàcar, com Bocilla. Bueno, és que això és Bocilla. L'Albàcar, on se protegien les vaques, els animals i les persones, i ja quan no podien resistir més, ja era la torre. I què passa? Que si n'hi ha una guarnició, tot funciona. Quan no n'hi ha una guarnició,
I Jaume I això ho sabia molt bé. El Cid és el primer que, fent-se el castell del Puig, i quan ja conquereix València, no és tonto, i se fa en tots els castells de la zona del Camp de Túria, perquè sap que és la base per a tindre València protegida. És que parlem de Jaume I. Jaume I és admirador del Cid i el que fa és seguir l'estratègia del Cid, la mateixa. I així teniu l'exèrcit de Jaume I que s'està dirigint a la conquesta de València i Jaume I ho diu moltes vegades, diu les torres de València són com els ulls de les persones. Gràcies a elles, València s'ha salvat de moltes incursions, atacs, etc. I n'hi ha un tros en la crònica que evidencia això totalment. Està venint Jaume I per al Xúquer en 1234 i ell conta la crònica com es comencen a fer fogueres, fumates, en totes les torres d'Alqueria a partir de Puçol. I des de Puçol fins al Xúquer, en un res, s'enteren tots que Jaume I està entrant. Això que fa? Els avisa que hi ha un enemic, que se preparen els soldats, que s'amaguen en València, el que siga. O sigui, aquestes alqueries són la protecció defensiva, la protecció de la població, el que l'enemic no pugui endinsar-se en el centre neuràlgic, en aquest cas en València. I així és la zona nostra, que estem ara, el Camp de Túria. Passa el mateix. Així està Llíria, Benissanó, Benaguasil, la Eliana, Ribarroja, Nàquera, Bofilla, tot alqueries que fan de cinturó defensiu en companyia de Llíria del camí de Llíria que arriba a València. Si aquest camí està defès per tot aquest cinturó defensiu d'alqueries, València està defensada. I, este és un mapa ja de la línia del Puig Carasols. Què han fet dels estrategues medievals? Este mapa le fica sobretot per la guerra dels dos Peres, entre Pere el Cruel i Pere els Cerimoniós. El Cruel inclús arriba a València. I Pere els Cerimoniós què passa? Bernat Esclot en la seva crònica diu: València és una terra de castells, més de 200 castells, i tots musulmans, per supost. La base, la cimentació dels castells. Jaume I que fa? Ampliar-los, refer-los, però ja en 1366 els castells, la majoria, estan fets pols. No se conserven, no se fiquen a punt, i l'atac dels castellans és gran, imminent i real. I què fa Pere els Cerimoniós? Doncs fica a punt els castells més essencials, perquè no hi ha diners per refer tots els castells. I, per exemple, refà el de Llíria, refà el del Puig, Sagunto, i diversos més, Olocau, i diversos més d'esta zona. Per què? Perquè aquests castells se comuniquen entre ells i són l'impediment de l'entrada dels castellans altra vegada, per la via Augusta o per el camí de Llíria. Un altre precedent de la línia de defensa Puig Carasols o també lluita immediata, però en origen Puig Carasols. És el primer document que hi ha, Puig Carasols. No sé què vols que te diga, jo no m'ho invento. I així està la línia Puig Carasols que podem veure el Puig. En especialista Esteban i Alexandre
ho vam estudiar moltíssim, i què fan? Pues ficar allí defenses, galeries, búnkers, on està la mateixa estratègia que es va fer en l'edat mitja i en la guerra de la independència contra Napoleó. Això ho anava a ficar, però és que no m'he donat temps. Dic en l'article. Segueixen la mateixa estratègia. Rafael Bunyol, i ja més per ací, hi ha Bétera, Bofilla, Riba-roja, Llíria, és a dir, tots els llocs que agarren la guerra civil com a punts estratègics ja els havien agarrat en l'edat mitja. I això ho saben, és que ho fan. I de fet, què fan? Per exemple, aquesta excepcional foto feta per el gran fotògraf Alexandre, que jo, Alexandre, en algo que he escrit sobre ell, dic que és que la seva fotografia i el patrimoni de la guerra civil ja són inseparables. Mireu, així per exemple, hi ha un búnquer o un puesto de vigía de la guerra civil en la torre albarrana musulmana del castell de Puig. I això ho fan en els demés castells. I de fet, se carreguen per un castell per això. O sigui, utilitzen la mateixa estratègia i els mateixos punts de l'edat mitja. Este patrimoni, evidentment, tenim que recuperar-lo. I això és un exemple. Si no recuperem el patrimoni, se quedarem nouets i nosaltres no som animals com els demés. Tenim un cos físic, però som sers culturals. Entonces, la nostra memòria és cultural. Quan un... 5 minuts me queden encara, no se me sobra. Quan el psicoanalista veu que tenim un trauma, què fa? Ens pregunta, tal, i si no n'hi ha memòria, no pot curar-nos. La nostra societat està plena de traumes. Un, per exemple, és el de la guerra civil. Entonces, si no conservem la memòria de la guerra civil, el pacient, que és la nostra societat, no es pot curar. Només es pot curar si té memòria i a partir d'aquesta memòria fa una reflexió ètica, històrica, i es dona compte que això no és un problema de blaus o negres o grocs, a més de que la gent té una incultura sobre la república, etc. No, es que a mi abuelo el mataron y entonces yo mate a qui siga. No, perdona. Estudia el cas de t'abuelo i tal, perquè allà es comencen en les irracionalitats. I les irracionalitats fan que tergiversem o que siguem miopes o falsifiquem la història. Així estem parlant d'història, no de si t'abuelo o t'abuela, amb abuelo el fusilaren per republicans a Bulto. Però jo estudio la història per a fer una societat millor, no per a defendre algo personal. Entonces, el psicoanalista què fa? Pues a partir d'aquesta memòria, i nosaltres tenim que fer això, però en l'edat mitja, etc. Benissanó, que vaig tindre la sort de descobrir-lo, havia vist el castell en fotos, però en la visita i tal va ser un descobriment per mi. Benissanó, així veiem el castell tal qual, mireu, això és la torre musulmana, igual que la de Bofilla, la mateixa altura, la mateixa medida, etc. Entonces, Benissanó no és això, és molt més. El cor de Benissanó està així, esta foto la vaig fer jo ahir en el mòbil, està així, este és el cor del castell. I quan estudiem la història, resulta que podem dialogar en el passat que no és passat, és present. Perquè quan dialoguem en els nostres avantpassats musulmans, ells ens diuen: però què estàs fent? T'estàs carregant l'horta, t'estàs carregant les séquies, mira què estàs fent en el poble. Si els musulmans valencians de Benissanó, de Llíria, etc., pogueren
vindre i trobar-se el que se trobem ara, trobarien coses canviades, però dirien, no puc veure la sèquia. Ahir comentaves que no podem veure ja del pou, etc. Què estem fent? Si raonem en la nostra història, en eixos sujetos que estan presents, que és la nostra història, entonces podem reflexionar i fer, a partir dels referents històrics que tenim, una societat millor i uns pobles millors. I això és, per acabar, tot el castell del Puig, Jaume I, restes de la guerra civil del Puig, que no em dona temps a adaptar-ho així. I tot això ha fet el que som nosaltres, que estaríem en la part de dalt de l'arbre. Però nosaltres el que solucionem és ixa sàvia, que no és algo passat. A mi me dona molta ràbia quan diu, no, la història és passat. No, perdona, la història explica el present i si reflexionem sobre ella, perfila el present i el futur. Tu eres el que eres perquè segueixes parlant un llatí però molt distorsionat, o fas unes professons diferents a les de fa 700 anys, però tenen la seva arrada i el seu sentit. I res, aquest congrés és per recuperar tot això.